Hola, què tal? Com esteu? Quan formem una oració, que com ja sabeu és un conjunt de paraules que tenen un sentit complet, utilitzem diferents tipus de paraules i cada una té la seva funció. Això és el mateix que, per exemple, quan es construeix un edifici. Hi ha l'arquitecte, el lampista, l'electricista, el paleta, i cadascú té una feina concreta. I entre tots fan possible que es construeixi una casa nova amb tot el necessari per viure. Doncs, en una oració passa més o menys el mateix. Per transmetre una idea utilitzem articles, adjectius, noms, determinants, i entre totes fan que allò que diem tingui sentit. Avui parlarem de la paraula més important d'una oració, del Godzilla de les paraules, de la massa, del Messi de les paraules. El verb. I per què diem que és la més important? Doncs perquè si no hi ha verb, no hi ha oració. Vet-ho aquí. Per exemple, si jo dic jo canto cançons modernes, si trec la paraula modernes, continua sent una oració que té sentit. Jo canto cançons. Si trec cançons, també té sentit. Jo canto. Si trec la paraula jo, també canto. Però si trec el verb, jo cançons modernes, doncs no tinc oració, perquè això no vol dir res. Si la senya us digués avui una cançó o llapis de l'estoig, us la quedaríeu mirant dient i aquesta què diu? Perquè en aquesta oració hi falta, com a mínim, un verb. Avui cantarem una cançó. O agafeu el llapis de l'estoig. Això sí que és una oració, perquè hi ha un verb. Així doncs, fer una oració sense verb seria com jugar a futbol sense pilota, o voler nedar sense aigua. Si l'oració fos un cotxe, seria el motor. Cantar, saltar, ballar, pensar, tot això són verbs, perquè ens indiquen accions o estats de les persones, animals o les coses. A veure, fem un petit exercici. Heu de localitzar els verbs d'aquestes oracions. Primera, em rento les mans molt sovint. On el verb? Rento, molt bé, del verb rentar. Sí, senyor. No em toco els ulls, ni la boca, ni el nas. On és el verb? Toco, del verb tocar. Sí, senyor. Ella estornuda al colze, no a la mà. Estornuda, del verb estornudar. Sí, correcte. Avui mirarem els vídeos del YouTube Mestre. On és el verb? Mirarem. Correcte. Una altra cosa, els verbs es poden conjugar. Això vol dir que la forma del verb va canviant segons el temps, la persona i el nombre. Per exemple, si jo dic canto una cançó, el verb és canto, és a dir, el verb cantar. Quina informació ens dona? Persona, indica qui fa l'acció. Pot ser primera persona, jo canto una cançó. Segona persona, tu cantes una cançó. O tercera persona, ell o ella cante una cançó. Heu vist com canvia? Jo canto, tu cantes, ell canta. No puc dir jo canto, tu canto, ell canto. Si no faríem com els indis, a les pel·lícules que sempre ho diuen igual, els verbs. Diuen yo ser toro sentado. El nombre, que ens indica quantes persones fan l'acció. Pot ser singular o plural. Singular quan és una sola persona i plural quan és més d'una persona. El singular són els que ja hem dit, jo, tu, ell o ella. I el plural seria nosaltres, primera persona, vosaltres, segona persona, i ells o elles, tercera persona. En aquest cas seria del plural. Ho heu entès? Sí? Una altra informació que ens dona el verb és el temps. Ens diu si farà sol, plourà o nevarà. No, que és broma. No és aquest temps. En aquest cas vol dir quan passa l'acció. Si ja passa avui, és present.
Jo canto una cançó. Si ja ha passat, és passat. Jo cantava una cançó. I si és futur, direm cantaré una cançó. A veure si ho hem pillat. Si jo dic jugaràs, quina informació ens dona aquest verb? Home, el primer que ens diu és quina classe d'acció, jugar, d'acord? Molt bé, però també ens diu qui jugarà. Jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, ells. Jugaràs, és tu, és la segona persona, tu. També ens diu el nombre, és a dir, singular o plural. Una sola persona o més d'una. Jugaràs, una, tu. I finalment també ens diu informació sobre el temps. Quan ho faràs? Abans, ara o després? Jugaràs, després, per tant és futur. Xupat, no? A veure, ara vosaltres. En la frase escolto la classe del YouTube mestre, localitzeu el verb. Correcte, escolto. Digueu-me, quina persona és? Primera, segona o tercera? Primera, jo escolto. I ara si és singular o plural, és a dir, el nombre. Singular perquè és una sola persona, jo sol, ja està. I el temps, passat, present o futur? Present, molt bé. I per acabar aquest YouTube mestre d'avui, us explicaré un acudit relacionat amb els verbs. Es veu que a la classe, la senyoreta pregunta les declinacions i li diu al Ramonet: Ramonet, digue'm el present indicatiu del verb caminar. I el Ramonet diu: jo camino, tu camines, ell... I la senyoreta que li diu: Ramonet, una mica més de pressa, va, una mica més ràpid. I el Ramonet que diu: jo corro, tu corres. L'heu entès, que sí? Molt bé, vinga, passem-nos-ho molt bé i fins a la propera classe. Adeu, ciao.